Els ajuntaments valencians han tingut un paper molt important en la implantació de lo que són els estudis musicals i artístics a nivell de la nostra comunitat. De fet, en els anys 80-90 van ser els primers que van incorporar noves infraestructures educatives, ja que en aquest cas la xarxa de la Generalitat no arribava a oferir-les en tot l'espai i en tot el territori de la nostra comunitat. És per aquest sentit que nosaltres ara el que proposem és que se faci un mapa escolar a nivell d'ensenyances artístiques on tot el món tinga la igualtat d'oportunitats per accedir a aquest tipus d'ensenyances. En aquest sentit, hem presentat aquesta proposició no de llei perquè se creï aquest mapa, se faci la integració dels conservatoris que corresponga a nivell de donar aquesta oferta àmplia en tot el territori i després s'estudia reglamentàriament o bé a través d'un decret o una llei com se fa aquest traspàs de competències.